Esto también un poco de bolsa, ¿verdad? Extroverta. Pobre Pablo. On està d'enfocar? Avui no. Ha de baixar. Ara fa seguida d'abans, estàvem parlant. I agafa'm que estigui concentrat. A veure fer la barra. Però no ho sap, que és aquí tan lluny. No. Atenció als franctiradors. S'està arreglant de part. Quina era? Quina Espera, era? espera, espera. La de verd, aquí a la... Ara mira, s'ha girat ja. Sí, però Quina, igual. no? Estem comprant terra. Mira! Però no el tens, Però ara estic apuntat. Ara. Què dius? Si no ho veuen des d'aquí... Sí, ens ha pillat, ara ens ha pillat. Què va? No està pas mirant cap aquí? Sí, s'ha girat. Oi, jo l'he parat fins ara. Va, pica. A veure, però vull dir, per altres, però no per a ella, pobra. Ai, ai. No, passa nosaltres? Sí. O tio. Ai.